mossèn, moltíssimes gràcies. Passem la paraula ara al senyor Alfons Gasull i Vila, director del Col·legi Sant Josep en l'etapa 1967 fins al 2000. Bona tarda a tothom. Vaig arribar el 15 de juny del 1964 i vaig tenir dues sorpreses. La primera, que el preguntàvem on estava el col·legi, perquè em trobava, entre serres, a la Divina Mina, i me va ensenyar. El que va ensenyar va ser un camp de gasols i de tomates. I d'aquest que hi havia aquí. Aquesta va ser la primera sorpresa que vaig tenir. La segona sorpresa que vaig tenir va ser que al començar les classes hi havia tres capellans i jo sol de segon. Hi havia una tercera, una tercera, un seu corrots, un seu gol. Més endavant va haver Centelles, jo no vaig conèixer ningú, i el senyor Pereira. Si dic això, és que per rendir-me un agraïment a aquests capellans, ja que de tots ells, els que en realitat estem vius, és mossèn Corrons i servidor. Del que tinc com és lògic un record i escolar, eren de Serres, una roba senzilla, perquè van viure dia a dia tots els començaments de la seva il·lusió, que era, en primer lloc, el que ja han dit, fer un col·legi, i en segon, fer un batxillerat. En aquells moments Sant Hilari pràcticament no existia. Van fer el batxillerat el primer any a sobre la parròquia, amb unes sales que hi havia allà, que els van adaptar com van poder. A l'habitació de Sant Corrons. Ja ho diu. Pensem que aquesta era la il·lusió de Tresserres. Una il·lusió que, gràcies a Déu, es va complir. Vam fer el batxiller i el col·legi es va acabar. Tinguem present nosaltres que totes les peripècies que van passar eren pocs professors, perquè era el que havíem de fer, el col·legi pràcticament no era reconegut en aquells moments, actuava com a patronat, fins que va desaparèixer després, fins a certa manera, els patronats. I així com alguns bisbats es van quedar amb la titularitat dels seus col·legis, el bisbat de Vic es va alegrar al renunciar la seva titularitat i cedir-la a l'Associació de Pares de Família. Jo crec que això va ser una pauta molt important. Van començar el batxiller, el que diuen aquí, amb Sant Corrons, els portàvem a Girona, a vegades inclús els havien portat a Vic, i els nanos anaven aprovant. Però no solament van fer un batxiller elemental, sinó que van fer el batxiller superior i el col. Posteriorment, l'alumnat va anar seguint i molts van fer estudis superiors. Passat el temps, alguns bastants d'aquells alumnes que havien sigut alumnes nostres es van quedar a Sant Hilari fent de professors al Col·legi Sant Josep. Tinguem en compte que dels que hi ha avui aquí al col·legi, molts d'ells encara recorden aquest temps. L'Àngel Serra de Sant Fer, la seva senyora, i van anar tirant endavant. Quan es van fer els patronats, es van acabar, jo estava aquí com a titular, ja que ja tenia les oposicions fetes. Jo tenia dues sortides. O deixar el col·legi, anar a Girona, perquè tenia plaça, o quedar-me aquí.
Vaig decidir quedar-me aquí. I vam seguir portant a terme la il·lusió de Tresserres. Vam fer el batxiller. I després seguíem amb la primària. Vam intentar, i per les circumstàncies d'aquell moment, no es va poder adherir a nosaltres la llar d'infants. Vam parlar amb la provincial de les Carmelites i va dir que no podia ser perquè era impossible i ho vam deixar córrer. Ara veig que gràcies a Déu s'ha pogut aconseguir. Espero que això sigui també un altre èxit per l'associació de pares. Després va venir un altre problema, que va ser quan es va anul·lar l'educació general bàsica i va ser substituïda per l'ESO, per l'ensenyança secundària. Penseu, el poble de Sant Hilari, els habitants que tenia, no hi ha cap poble que tingués l'ESO, pogués fer l'ESO pròpiament, com vam fer nosaltres. Vam tenir bastantes pressions, de dintre i de fora de Sant Hilari. Doncs en vàrem sortir. Penseu que ja existia després l'institut. Que vol saber vosaltres, les escoles públiques no poden fer això perquè les porten a l'institut. Nosaltres vàrem seguir fent això. Seguim fent això i veig que segueixen fent això. Va ser tot un èxit. L'alumnat es faltava. Després, com és lògic, vam anar canviant d'associacions, vam venir moltes altres associacions. Però tinc de donar les gràcies a tots aquests pares que eren presidents i a totes aquelles associacions que em van deixar estar en el camí lliure per portar a terme tots aquests projectes juntament amb Tresserres. Els hi dono profundament les gràcies. Tampoc hauria pogut portar a terme aquest treball sense la plantilla de professors que teníem. Eren professors que treballaven units totalment. No es catimaven el temps. Si s'havien de quedar un rato, es quedaven. Si havien de fer activitats extraescolars, es feien. I això, com és lògic, sempre que una escola vulgui tenir un èxit, ha d'intentar fer coses que cada vegada més bé. Doncs també els dono les gràcies a tots aquells alumnes. Espero que la nova, ja que aquests, la major part d'ells s'estan jubilant, espero que la nova plantilla del Col·legi Sant Josep segueixi fent el mateix, que estimi el col·legi com a seu i que treballi. El poble els hi agradarà moltíssim. En el butlletí de l'any 2000, juny del 2000, l'any del Serra de Sant Fern, que li agraeixo, va dedicar el davantal a la meva despedida. Entre altres coses deia, en Gasull ha sigut un home que no ha parat de treballar, ha fet de tot, estimant el col·legi. Però pot ser també inclús algunes vegades s'havia fet massa seu. És veritat. Una raó molt senzilla. Perquè ho portava dintre el col·legi. I no tenia cap vergonya de fer-ho. Sempre quan incomés les juntes i estessin d'acord. Vam treballar de valent. I el col·legi de Sant Josep va ser reconegut. Pensem que el col·legi Sant Josep, des d'any de distància, un dia em va cridar l'associació de centres concertats de Girona i em van proposar ser president. Ho vaig acceptar, no per orgull propi, sinó pel bé de salut del col·legi. Per què? Perquè en aquells moments les coses a l'administració local de Girona no funcionaven massa bé.
I després, el ser president de l'Associació de Centre em permetia, juntament amb els altres presidents de Barcelona, Tarragona i Lleida, periòdicament ens reuníem amb la consellera d'Ensenyament. Què vol dir això? Que teníem les notícies de primera mà i podíem tirar endavant. I això també va ajudar molt la meva feina. Acabo. Pensem que aquí hi tinc el meu company dels primers dies, el Sant Corrons. Si una cosa vaig demanar a la Junta d'aquest any, va ser que ho veu no, perquè l'aprecio. Continuar aquest col·legi amb nova empenta si és necessària, i jo li faig sempre, o sigui, ja m'intento fer una petita advertència. Lluiteu, que venen temps difícils pels centres concertats. Feu tot el que podeu, feu el millor que podeu, perquè jo crec que, com diuen sempre, Sant Hilari hi haurà un abans del Col·legi Sant Josep i un després del Col·legi Sant Josep. Moltes gràcies. Doncs, moltes gràcies. Per acabar aquesta primera part dels parlaments, té la paraula el senyor Àngel Serra de Sant Ferni Valls, director del Col·legi Sant Josep de l'any 2000 al 2013. Bé, la meva visió és una mica diferent, perquè jo els vaig tenir d'alumnes, d'alumnes d'ells, i per tant explicaré una mica